La cirurgia robòtica és el futur de la cirurgia. Disminuir aquesta agressivitat sobre els pacients, fer procediments que siguin més precisos, cirurgia de més qualitat amb menys inversió, i aquest és el futur, i aquí és on estem. El VITRAC és una plataforma robòtica que el que ens ha demostrat és que és especialment fàcil d'acoplar, especialment intuïtiva i molt útil a l'hora de realitzar un procediment quirúrgic. Per Roche Surgical, haver pogut completar aquesta primera fita del primer estudi amb pacients aquí a l'Hospital Clínic és una fita molt important, perquè és la primera vegada que hem pogut tastar el nostre robot en un entorn real. Per al desenvolupament de qualsevol instrumental quirúrgic, qualsevol eina per operar algú, requereix primer un estudi inicial, dissenyar el robot, i després fer un número indeterminat de cirurgies experimentals, amb models experimentals en els quals demostres que no hi ha ni un sol error que fas totes aquelles cirurgies. En el nostre cas vam realitzar diversos models amb porcs i vam arribar a realitzar un número de desenes de procediments sense que hi hagués cap error i demostrant que el robot era fiable i segur. Important per nosaltres també és que és el punt d'entrada en la recta final del procés de certificació i que ens ha de permetre, doncs, a mitjans de l'any 24, poder tenir ja el robot certificat i, per tant, fer possible el nostre propòsit, que és la idea d'universalitzar la cirurgia de precisió.